amb el suport del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya. Hola a tots. Si comencem? Perfecte. Primer de tot parlarà l'Eva Serra, que és alcaldessa de l'Ajuntament de Puig-reig. Benvingudes i benvinguts tots en nom de l'Ajuntament de Puig-reig. Us donem les gràcies per ser aquí, als amics i veïns de Bagà, de la Pobla, de Berga, de Casserres, de Gironella i, com no, també als veïns i veïnes de Puig-reig. Nosaltres estem molt contents que avui estigueu aquí, especialment per l'objectiu que ens aplega a tots, que és cantar junts. Porteu setmanes assajant i avui posem punt i final, tanquem aquest cercle i és un orgull i un goig veure tantes persones que avui s'apleguen per fer una activitat que és tan bonica i ens agrada a tots, que és cantar. Segurament moltes vegades ens fa vergonya, alguns al principi més que d'altres, però estic segura que després d'haver fet tots aquests assajos, avui tothom l'ha perdut la vergonya i només veient tanta gent que s'ha unit amb aquest mateix objectiu, segur que tots cantareu alt i ho fareu molt bé. Segur que molts de nosaltres amb l'edat anem perdent la memòria i possiblement si ens demanen què vam fer ahir, la meitat de coses no les recordem. Però el que sí que segur que recordem és tot allò que ve del nostre passat. I justament la música i les cançons són aquells records que més perduren en la nostra memòria. I no només perduren, sinó que ens porten a recordar tots aquells episodis que hem viscut. En aquell llibret que tenim aquí hi ha música de totes les èpoques. Hi ha boleros, hi ha música tradicional catalana, hi ha música més moderna, hi ha música en català, en castellà. Per tant, segur que quan les canteu recordeu molts moments viscuts, molts moments feliços i, per tant, amb doble motiu és un goig estar avui aquí per recordar amb aquestes cançons el fet dels moments viscuts i poder-ho compartir amb tots aquests amics i companys del Berguedà. Gràcies i que ho disfruteu. Bé, jo vinc en nom del Consell Comarcal i us he de dir que estic sorprès, content que estigueu tots aquí. A mi em toca agrair a moltíssima gent que ha fet possible que això sigui realitat. I des del SEC, que està aquí tombat, i el Consell Comarcal, és possible gràcies al finançament que hi ha hagut de la Diputació de Barcelona i de la Generalitat. Però sobretot és possible gràcies a la participació de molts agents de la comunitat berguedana i gràcies a aquesta implicació de la comunitat. Des dels ajuntaments i els seus representants, alcaldia, regidors, que són aquí i que s'agraeix molt que hagin vingut, dels municipis de Bagà, la Pobla, de Lillet, Gironella, Casserres i Puig-reig, l'Hospital de Dia de l'Hospital de Berga, les treballadores socials dels municipis, els casals de gent gran i les seves dinamitzadores. Les residències de gent gran de Bagà, la Pobla, Berga, Residencial, Sant Roc de Gironella, l'Onada de Casserres, la Montmartí i la Sant Josep de Puig-reig i les seves excel·lents professionals. El voluntariat que s'ha activat a diferents municipis, que ha estat una oportunitat fantàstica per teixir societat i per acompanyar-nos uns als altres. Cal fer un esment especial a l'Ajuntament de Puig-reig, amb la seva alcaldessa aquí davant, l'Eva, que ens ha obert les portes del seu pavelló i ha posat totes les facilitats perquè aquest espai ens aculli a aquesta magnífica tarda. També volem agrair als mitjans de comunicació que sempre fan ressò i fan d'altaveu d'aquesta iniciativa, des de la Televisió del Berguedà, Nació Digital, Ràdio Puig-reig, Ràdio Gironella, la Tele de Puig-reig. Des del Consell Comarcal del Berguedà volem agrair la dedicació i entrega de tothom i en especial del Jordi Costa, el SEC i l'Anna Llorenç, que són el motor màxim del projecte, la seva xispa, ens encomana una vitalitat i unes ganes de cantar brutals. Moltes gràcies. Jo canto molt malament. Ja aviso. I un agraïment molt especial a les persones grans de la nostra comarca, a tots vosaltres, per participar dels grans encants, per recordar-nos que és important cantar i cantar les cançons de les seves vides i, a més, fer-ho acompanyats dels seus familiars, cuidadors i cuidadores, amics i amigues.
I també volem recordar que és un projecte viu, que anem construint plegats i que es va modificant i millorant amb la pràctica. Moltes gràcies a tots per fer possible que avui estiguem tots aquí cantant. Segur? Bueno, com han dit els companys, aquest és un projecte viu que fa només 2 anyets que té només 2 anys de vida i quan et comences a acostumar a alguna cosa, la dimensió del projecte creix molt, per tant ja no et serveix i estem constantment adaptant-nos per anar veient com carai hem de muntar aquest sidral. Espereu que sigueu comprensius si hi ha algun és del vostre gust, perquè la veritat estem molt feliços que aquest sigui el problema, que se'ns ha desbordat una miqueta, 6 municipis del Berguedà, tants centenars de persones cantant, doncs bé, gràcies. Anem a fer el que ens toca avui, que és cantar, d'acord? Anirem fent les cançons d'una manera més fàcil de les que les hem fet cada setmana. És que serà per ordre. Comencem per la primera, vale? Bésame mucho. Li fotem pel dret o què? Escolta, la gent que no ha vingut a assajar cada setmana jo he de cantar igual, Si no canteu, aquí hi ha falsos policies, com allò del Covid, saps? Que us fotran fora. Que hem vingut a cantar. Som-hi? Va, començarem pel Bésame mucho. Val a dir que totes les cançons que cantem avui són cançons que heu escollit la gent que heu participat als Grans Encants. Per tant, a part de compartir cançons, estem compartint fragments de vida i això és brutal. Som-hi, Bésame mucho. Bueno, anem bé, no? Arrenquem bé, Anem a per la segona. La segona, aquest any, en els Grans Encants, només hem repetit 2 cançons del repertori de l'any passat. La primera de les 2 que hem repetit és Camino Verde. És una cançó que per mi va ser impactant perquè no la coneixia i vosaltres la coneixíeu, però a saco. I vaig flipar molt de com la cantàveu sense que a mi no m'hagués arribat. És a dir, l'any passat només hi va haver una altra cançó tan famosa com el Camino Verde, que era el meu avi.
però el meu avi jo sí que la coneixia. Llavors, mira, em va frapar molt. És una cançó que la coneix tanta gent i us agrada tant de cantar-la que la vam posar de nou en el repertori d'aquest any. La Dolors està per aquí. Jo la conec per la Dolors, Dolors, te'n recordes? Primer dia que vam arribar a l'hospital de dia, a Berga, anàvem xerrant amb la Dolors, parlava de la música, de la seva vida, i ella va dir, jo conec el Camino Verde, l'hem de cantar. Dic, sí, quin collons de cançó és aquesta? I tota la resta d'amics seus estaven allà fent manualitats i no sé què, i ella va fer Hoy he vuelto a pasar, i encara no havia acabat el passar que tots ja cantaven En el Camino Verde. Semblava un karaoke allò. Vam dir, això és un hit, l'hem de fer. Som-hi. Gas? Un, dos, tres i gas. Hoy he vuelto a pasar por aquel camino verde que por el valle se pierde en mi triste soledad. Hoy he vuelto a rezar a la puerta de la ermita y pedí a tu virgencita que yo te vuelva a encontrar en el camino verde que va a la ermita. Desde que tú te fuiste, lloran en pena las margaritas. La fuente se ha secado, las antenas están marchitas. En el camino verde que va a la ermita. Hoy he vuelto a pasar por aquel camino verde, en el recuerdo se pierde toda mi felicidad. Hoy he vuelto a grabar nuestros nombres en la esquina. He subido a la colina y allí me puse a llorar. ¡Padremos aquí! En el camino verde que va a la ermita. Desde que tú te fuiste, lloran de pena las margaritas. La fuente se ha secado, las antenas están marchitas. En el camino verde que va a la ermita. ¡Mira! Camino Molt bé. Hi ha la Paquita del grup de Gironella per aquí o no? Sí. Amb la Paquita del grup de Gironella, sempre quan acabem les cançons, les acabem amb un ximpum. Vull dir que si us ve de gust, fotre-li un ximpum al tururut, foteu-li, sisplau. No deixeu res a la boca avui, vale? Ok, com us hem dit abans, aquest és un projecte que ha crescut. L'any passat va néixer al Berguedà, sense saber gaire on ens ficàvem amb la Rosa del Consell Comarcal. Va tenir molt bona acollida, però només ho vam poder fer a 3 pobles. Ho vam fer a Gironella, a l'Hospital de Berga, no? Per tant, a Berga, i Bagà. Gràcies, Leo. Aquest any hem doblat els municipis, que bé, s'ha pogut fer l'esforç per part del Consell, per part de la Diputació, hem pogut arribar al doble de municipis i això és fantàstic perquè s'ha triplicat la gent que veniu a cantar i això és molt xulo, perquè haureu sentit molt a parlar que el Berguedà és una comarca amb una alta taxa d'envelliment, no sé què, sí, és veritat, però hi ha una alta taxa de vitalitat i aquesta és la que trobem aquí, això és de puta mare. Això és de puta mare. Llavors, el fet de ser tanta gent i tenir aquest beneït problema doncs ens ha obligat a buscar més gent. I aquí us presento l'Anna Llorenç, que també ens ha acompanyat a totes les sessions. L'Anna Llorenç és músic o música, no sé com es diu. De les dues maneres. De Casserres,
també canta i ara farem el Boig per tu. Som-hi? Estupendo. Som-hi. Segona cançó del repertori d'aquest any que repetim del repertori de l'any passat. Aquesta cançó és La Fadrina va a la font i la fem pel Llorenç, Llorenç. Jo em sembla que Llorenç amb la seva dona s'havia rebolcat molt en aquesta font. I s'hi sent identificat, En fi, per tu, som-hi, La Fadrina va a la font. Som-hi? La fadrina va a la font a buscar un ganivet d'aigua. La fidant com un ocell i saltant com una aina.
Bueno, anem embalats, va, tota una vida! Bueno, va, que ens toca fer el virulai ara, Som-hi, virulai.